Bona vesprà. Senyor secretari, podem iniciar el pleno extraordinario. Sí. El primer punto es la aprobación, si procede, de la urgencia de la sesión. Votem l'aprovació de la urgència. A favor. A favor. Y a favor. Se aprueba pues por unanimidad. El siguiente punto es la aprobación, si procede, de propuesta de acuerdo sobre el cierre de la radiotelevisión pública valenciana. Me donarà lectura a la proposició d'alcaldia. En les últimes hores hem assistit al tancament unilateral i sobtat de la Ràdio Televisió Valenciana en negar-se el govern valencià a acatar la sentència del Tribunal Superior de Justícia que revocava l'expedient de regulació d'ocupació que ja havia afectat a més d'un miler de treballadors. El tancament de la Ràdio Televisió Valenciana, la de tots els valencians, certifica l'enfonsament del govern del Partit Popular a la Generalitat, col·lapsat pel deute públic i amenaçat per nombrosos casos de corrupció i malbaratament dels fons públics, un règim del qual Canal 9 no ha estat una excepció. L'Estatut d'Autonomia dels Valencians preveu, en el seu article 56.2, el desenvolupament dels mitjans de comunicació social a través d'una ràdio i televisió públiques. Un deure dels governants, el d'una informació pública i de qualitat, recollit també en la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià de 23 de novembre de 1983 i la Llei originària de creació de l'entitat pública Radiotelevisió Valenciana, la 784 del 4 de juliol. Aquestes lleis van ser aprovades per la voluntat política d'assumir la responsabilitat concreta de fer avançar la consolidació de l'administració autonòmica i la presa de consciència dels nostres trets diferencials com a poble. Per això, el tancament de l'ens públic suposa la renúncia al desenvolupament de l'autogovern valencià i també la pèrdua d'un dret identitari com a poble que agredeix directament la nostra cultura, la nostra llengua i les nostres senyes d'identitat, així com també impedeix el nostre desenvolupament econòmic i social. La pèrdua ja és irreversible, tan sols considerant les 1.700 persones que perden el seu treball, a les que s'ha de sumar els milers de famílies que es veuran afectades per la desaparició d'aquest ens públic. El deute de més de 1.300 milions d'euros que haurem de pagar entre tots els valencians i valencianes és la conseqüència directa de la nefasta gestió del Partit Popular que ha utilitzat durant quasi 2 dècades la radiotelevisió pública, la de tots, com a instrument a favor dels seus propis interessos partidistes. Avui, quan ja està ofegada pel deute i no poden treure més rèdit polític, la tanquen, culpant de forma vergonyosa els treballadors i volem fer-nos creure que ho fan per a no tancar hospitals quan a hores d'ara ja han dilapidat l'estat del benestar de la comunitat, realitat que ja coneixem tots els valencians. Per tot això, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, exigir la revocació en caràcter immediat de la decisió del govern de la Generalitat de tancar la radiotelevisió pública valenciana. Segon, exigir l'establiment de mesures de diàleg juntament amb la resta de forces polítiques de les Corts Valencianes, el Consell d'Administració de Radiotelevisió Valenciana i representants dels treballadors per a garantir la viabilitat i continuïtat de la radiotelevisió pública. Tercer, exigir responsabilitats polítiques i judicials pel greu perjudici que s'ha produït com a conseqüència del malbaratament dels diners públics de tots els valencians i les valencianes. Quart, notificar el present acord per la seva presa en consideració a la Mesa de les Corts Valencianes i al Govern de la Generalitat. Alguna intervenció? Sí. Bueno, nosaltres estem d'acord en el que són les propostes d'esta proposició, per això sí que volíem llegir la declaració que havíem fet des de Compromís perquè consta en l'acte. La posada en marxa de Radiotelevisió Valenciana, les primeres ràdio i televisió públiques estrictament valencianes, l'any 1989, representava una oportunitat històrica per dotar-nos d'una ferramenta fonamental que fomentara la nostra llengua i la nostra cultura, que oferirà un servei públic bàsic a la ciutadania i un mitjà informatiu plural i proper. Canal 9 i Ràdio 9 naixien amb aquesta voluntat legal i amb unes expectatives molt altes. Radiotelevisió Valenciana pretenia ser el mitjà de comunicació propi dels valencians,
un mitjà des d'on informar a la ciutadania de la seva realitat més propera, dels municipis, de les comarques i alhora de tot el món. Un dels eixos centrals que donaven sentit a la creació d'una televisió pròpia fou la projecció de la nostra llengua, cultura i tradicions, la difusió del nostre patrimoni natural, cultural, musical, gastronòmic, turístic i alhora convertir-se en el motor de la indústria audiovisual valenciana. Tindre una radiotelevisió valenciana suposava un pas més en afirmar l'autogovern i donar un suport directe a les nostres senyes d'identitat. En la llei de creació de 1984 s'avalava aquesta decisió d'avançar en la consolidació autonòmica i la presa de consciència en la diferenciació com a poble. La plataforma SIA Radiotelevisió Valenciana, la nostra, creada en 2012 per diverses persones i entitats del sector audiovisual valencià, van manifestar els principis que defensen una ràdio i televisió valenciana viable com a servei públic fonamental per a la defensa i l'ús de la nostra llengua, el coneixement de la realitat territorial i cultural valenciana i la cohesió social. La gestió política de la nostra televisió no ha sigut encertada i les diferents direccions l'han conduïda a una fallida econòmica, d'audiència i de credibilitat. Molta gent va deixar de costat Canal 9 mantenint l'esperança que allò que s'havia pervertit es poguera revertir amb un nou model centrat en els objectius fundacionals de Radiotelevisió Valenciana. El 9 de febrer de 2013, amb un forat econòmic brutal i uns índexs d'audiència fins del 4%, el Consell va culminar un expedient de regulació d'ocupació que afectava 1.183 treballadors, un procés desautoritzat pels tribunals i que atenta fins i tot als drets fonamentals. Sentència que ara vol utilitzar el Consell com a element per dur endavant el tancament d'una entitat que, segons els professionals dels mitjans audiovisuals, és viable i que és considerada necessària per la majoria dels valencians. Per aquests motius, considero necessari que el Consell rectifique la seva decisió i negocie per trobar una alternativa viable per al manteniment d'una ràdio i televisió pública valenciana propera i plural com a servei públic fonamental per a la defensa i l'ús del valencià, el coneixement de la nostra realitat territorial i cultural. Molt bé, alguna altra intervenció? Sí, nosaltres en principi no anem a intervindre perquè encara que tenim l'argumentari que ens han enviat a contestar les mocions que són similars a les que heu presentat en altres ajuntaments, entenem, i per coherència, com han dit en altres punts d'altres plenos, que això és un tema que se debatrà i se treballarà en les Corts i per tant nosaltres no anem a entrar en aquesta matèria i en aquesta qüestió i s'anem a extendre directament. Alguna altra intervenció? Nosaltres com a grup anem a apoyar evidentment la proposta d'alcaldia i bé, podran debatir-ho les Corts o no, perquè lo del rodet és una cosa que el Partit Popular la té molt clara, però sí que des del grup municipal socialista reivindicar la necessitat d'una radiotelevisió valenciana com cal, de tots i per a tots, perquè entre altres coses una televisió valenciana com cal no seria excloent per cap veí o per cap ciutadà valencià. Tot el món podríem triar alguns programes i altres no, si ens agradaren, però sí que tirem en falta aquell principi de Canal 9, no un principi ideològic, sinó un principi d'uns programes de qualitat, uns programes fets amb il·lusió, que ens ensenyaven pobles, ens ensenyaven indrets, ens ensenyaven els moments dels ciutadans, i l'única manera d'estimar realment qualsevol cosa és coneguer-la. Era fantàstic que igual veies un reportatge d'una societat musical d'un poble, que veies reportatges sobre les falles, que veies reportatges sobre aquell riguet tan xulo que gràcies a això potser després hem anat a veure. Resulta que això se va convertir en molt poc de temps i sense cap mirament per part dels governs del Partit Popular en una pisonadora contra tot a lo que s'havia creat, on ha imperat el castellà però amb ganes, on ha imperat els temes partidistes. L'altre dia sentíem denúncies dels professionals que hasta inclús el senyor Zaplana dia de quin perfil me tenen que agarrar per eixir a la tele. És dir, tan heavy, és dir, el que donava idea de que bueno, pues era un cortijo más dels molts que n'hi haven i
però és que el Cortijo ara el tenim que pagar entre tots. És que el Cortijo ara val 1.300 milions de pessetes, d'euros, perdó. Si foren de pessetes estaria jo ara en un moment. 1.300 milions d'euros. No estem parlant de 4 isletes. I el que ja és un despropòsit a tot això és que se diga que això se tanca per poder fer escoles i hospitals, quan així passen generacions i generacions per les escoles que l'únic que veuen són barracons de ferro, quan així passen promocions i promocions que el dia que plou no n'hi ha escola perquè no poden entrar a aquests barracons, quan estem fent la privatització més salvatge de la sanitat pública. I ara bé resulta que tot el despropòsit este de Canal 9 va aprofitar per fer escoles i fer hospitals. Vergonya, cavallers, vergonya. Alguna intervenció més? Sí. Bueno, jo volia dir que el Partit Popular en altres pobles sí que ha votat a favor de, igual no d'esta proposició, però d'altres. Entonces, i votar a favor implica pressionar al vostre partit, perquè suposa que vosaltres tampoc esteu, bueno, no ho sé tots, però segurament tots no estareu a favor de que tanque. Entonces, si no voteu a favor, per lo menos traslladeu a vostres diputats el dia 27 que no voten pel tancament de Canal 9. No ho crec, però mira, per lo menos l'esperança que no es perga. A mi també m'agradaria recalcar la vessant del drama humà que suposa per tantíssima gent el perdre no anem a entrar com entrar cada un Canal 9, sí que anem a veure com va eixir, és dir, el drama de les 1.700 persones, que poden ser 1.700 famílies directes i indirectament, el que pot suposar, per exemple, per la comarca inclús, és dir, una pèrdua absoluta d'ocupació. Segurament no sé si això està planificat des de València, igual pot ser el manament de tancament no ve de València sinó que ve de Madrid, i tampoc ens estranyaria molt veure com d'ací uns mesos, el temps que es dona per fer una llei nova o qualsevol tipus de reglamentació nova, per poder adjudicar l'entitat a alguna companyia d'estes de persones conegudes o d'amics, com esperem poder veure-ho. També estarà bé que deixem passar un poc de temps i vegem a veure on fa cap al final el patrimoni, no, a part del que anem a perdre, el patrimoni cultural, el patrimoni de béns, o sigui, de totes les que són unes instal·lacions, tot el que són les infraestructures que s'han pagat o se deuen, si no s'han pagat les tindrem que pagar entre tots en diners dels valencians i les valencianes, i que poquet a poquet pues, vegem com se va dilapidant, se van venent edificis, se van venent propietats, i al final el responsable és el que està gestionant-ho. No anem a buscar responsables fora, sinó a busquem-los dins. Mentre no se'n dona eixa mea culpa, no n'hi ha res que fer, no canviarem ninguna forma d'actuar en este país. Jo també, com diu Ferran, m'agradaria que s'olvidara una miqueta de les consignes que tingueu del partit i penseu també en aquesta gent. Per exemple, en Vinalesa n'hi ha gent afectada, n'hi ha famílies afectades per este tancament, i pensareu un poquet en això també, no? És dir, quan tantíssims milers de milions han estat dilapidant en tot el que li ha ocorrit al governant de turno, sí, no ha hagut problema per fer el sarau, on està el sarau? Que vinga a València que li paguem el sarau a qui faça falta. Resulta que s'ha acabat la festa i això ho tenim que pagar, però els que ho paguen són les persones al final. Per tant, hi haurà que prescindir un poquet d'eixa disciplina de vot que s'exigeix a vegades en els partits, i m'agradaria que votàrem en consciència la moció. Alguna intervenció més? Doncs passem a votació. A favor. A abstenció. A favor. Se aprueba pues por mayoría absoluta. Molt bé, moltes gràcies. S'alça la sessió.